Hola, soc Nectisam i avui amb el meu company Ignacio us explicarem què va fer na Margaret Murray al poblat talaiòtic de Trabucó. Na Margaret Murray va néixer a Calcuta, la Índia, el 1863. Va estudiar arqueologia i antropologia a la Universitat d'Oxford, Cambridge. Va començar a treballar als 31 anys perquè el seu pare no li deixava, ja que era mal vist que les dones treballessin cobrant. També va excavar uns temples a Malta, unes piràmides a Egipte i el poblat talaiòtic de Trabucó. I ara li passaré el torn a Ignacio. El que va estudiar na Margaret Murray al poblat talaiòtic de Trabucó va ser principalment la casa a la que estem situats ara i la taula que està darrere nosaltres. El que va investigar a la casa, després d'investigar la casa, va treure la hipòtesi de que era una galeria amb habitacions, ja que, com podem veure, hi ha moltes habitacions al costat nostre. En quant a la taula, quan la va començar a estudiar, va començar a treure coses que eren molt modernes per a aquella època. I mitjans capes es va començar a trobar coses que cada vegada eren més antigues. Primer es van trobar mèrvils, després es van trobar coses franceses de Duc d'Aguillon, que intentava conquerir Menorca. Després es va trobar coses musulmanes, després coses romanes i finalment les coses prehistòriques. El que va trobar, la hipòtesi final de na Margaret Murray sobre la taula és que s'emprava per coses religioses.